A mi m'agrada molt dir que no hi ha ni nova política ni vella política, simplement hi ha o bona política o mala política. I penso que la feina ingent és la base de la bona política. De fet, crec que les úniques vegades a les que no hem arribat a pactes amb la resta de partits ha estat quan volien traspassar la línia de la dignitat democràtica, dels principis republicans i, evidentment, de la defensa del nostre autogovern. A tothom. De ser el partit que quan anem a reunir-nos amb un veí o un veí ens traspassa un problema, no li demanem mai ni d'on ve, ni a qui ha votat, ni quina ideologia té. Simplement veiem a un veí o a una veïna a la que cal solventar-li un problema i a la que cal ajudar. Treball en equip, perseverança, bons rotllos, germanor, feina i més feina, honestedat, transparència, tolerància, trepitjar carrer. Són coses que em venen al cap quan parlo de la candidatura, quan penso en la candidatura. I sobretot gràcies